El teatre s'ha convertit aquest dijous i divendres en la seu del cribratge amb PCR d'automostra nasal, una oportunitat que ha despertat l'interès dels veïns. Que venga todo el mundo, que no duele, que no pasa nada, y es por la salud, por el pueblo, por la familia y los niños. Els ciutadans recullen el test i la majoria se'l fa al moment en unes taules habilitades. Pues he venido porque creo que es súper importante, que todo el mundo debería de venir, porque aparte de que es gratuito y ha puesto el ayuntamiento un montón de facilidades para hacerlo, es importante encontrar a gente asintomática y no cuesta nada pasarse en un momento, venir y es todo muy fácil y ya está. Y creo que todo el mundo debería de venir. Fàcil, ràpid i és un moment que és bé per a tot el món. El cribratge s'organitza per detectar casos asimptomàtics i tallar les cadenes de contagi. Per intentar identificar tots aquells asimptomàtics i poder fer un estiu obert, desescalant i segur. Pot venir tothom, han de fer la filera per recollir el kit d'auto-PCR, prendre's la mostra aquí mateix i entregar-la en mitja hora. Ells mateixos rebran el resultat en 48 hores a La meva salut i si autoritzen a La meva salut al rebre SMS també rebran un SMS amb el resultat. Es fa una crida a la responsabilitat dels ciutadans. Totes aquelles eines que puguem posar a disposició dels ciutadans doncs són bones. En aquest cas, les vacunacions estan començant a avançar a bon ritme, les que fem des dels baixos de la biblioteca, cada vegada en fem més, també de les que es fan des del CAP Doctor Benito del Rieral, i totes aquestes, en aquest cas, oportunitats per fer un autocribatge doncs són benvingudes. El cribratge, que és gratuït i voluntari, es du a terme aquest dijous i divendres al Teatre de Lloret de Mar.